Si ells no renuncien a Catalunya com a mercat de la llengua espanyola i munten contínuament tantes campanyes per la vitalitat del castellà a Catalunya, si ells no renuncien a tot el mercat sud-americà i latinoamericà, si no renuncien fins i tot a reclamar i reivindicar el mercat hispà dels Estats Units, com hem de renunciar nosaltres al mercat on la llengua catalana és pròpia, on la llengua catalana és oficial, es diu d'una manera o es diu d'una altra. S'ha de reclamar unes noves polítiques, unes noves directrius, que no dirigismes culturals. És a dir, jo crec que la política de la subvenció, de subvencionar-ho absolutament tot, fins i tot en la millor de les bones intencions, perquè està en català, ja no és vàlida. Em fa l'efecte de s'ha de subvencionar allò que subvencionant-ho podrà funcionar millor, tindrà més capacitat i més força per poder convertir en el mercat de Catalunya, per poder competir en el mercat dels països catalans i fins i tot per tindre projecció exterior, tant Espanya com la resta del món. Si no invertim, si la Generalitat de Catalunya no canvia de política amb aquest dirigisme, s'equivocarà. Jo crec que ha de ser una prioritat d'una part de la societat civil, la més conscienciada, segurament la que vostès representen, que aquests grups siguin més potents, ajudar-los, potenciar-los i exigir-los, perquè amb resignacions de dir, com ho fan en català, si no val la pena, doncs és igual, continuem pagant. Amb aquesta falsa militància tampoc els ajudarem ni ens ajudarem.